Fugaz Actualitat, l'especial informatiu de Ràdio Fugaz. Amb vosaltres, Josep Zequiel. Hola a tothom, estem en plena festa major i Ràdio Fugaz està visible al carrer i en aquest cas estem aquí en el que s'anomena Punt Lila. El Punt Lila ara ens explicaran la Eva i la Pili què és, com neix aquest 10 i quins són els objectius que tenen. Bona nit, gràcies per estar amb nosaltres. Bona nit. Bona nit. I compartir el vostre temps. Espero, jo ja d'entrada us dic que espero que no tingueu la més mínima feina aquesta nit. D'assessorament, sí. Correcte. Però de lo de més, no. D'haver d'intervenir, seria la intervenció, és l'últim pas. Vull dir, l'objectiu és una mica prevenir sobre les bases, no? Informar sobre... Sensibilitzar, no, la població. De... Feu-nos, per la gent que no ho sabem, feu-nos 5 cèntims, què és el Punt Lila, com neix, per què s'ha tingut que arribar a aquest punt i quins són els objectius que intenteu cobrir. Qui vulgui de les dues. Bueno, el Punt Lila... si tu no el fas en castellano, vale, en castellano. El Punt Lila es, surge de una necesidad que existe que de toda la vida en las fiestas donde se junta gente pasan cosas. Y también es un... es un punto donde atraemos a mucha de la juventud, somos visibles y entonces tenemos como una doble función. Por un lado, sensibilizar, dinamizamos, tenemos preservativos, enganchinas, tenemos globos, tenemos a veces abanicos, tote bag, como una parte... Reclamo, ¿no? Para reclamar que se acerca la juventud y aquí trabajamos violencia de género, diversidad, y también tenemos otros puntos donde se trabaja educación sexual y drogas. Entonces es una manera de acercarnos a la juventud, donde está la juventud pasándolo bien y aprovechando que están distendidos, que están de fiesta, que pues vienen aquí, participan, hacen dinámicas, aprenden cosas. Y bueno, y esa es la primera parte. Y por otro lado estamos de punto de atención, pues si pasa alguna cosa en la fiesta, hay alguna sí, agresión a personas LGTBI o a mujeres, pues es un equipo de psicóloga. Y después podemos hacer derivaciones al SIAT y al SAI, cuando pasa algo directamente al servicio de LGTBI, al servicio de donas, para que se pueda... Ara se me acumulen les preguntes. Entre vosaltres dues hi ha alguna psicòloga, doncs? Sí, sóc jo la psicòloga. Ets tu la psicòloga, sí. Va? Eva. Eva, tu pots estar assessorant dubtes que pugui tenir la joventut aquí o algun moment de trastorn que hi pugui haver-hi puntual, no? Si hi ha alguna intervenció traumàtica, exacte, és una primera atenció, perquè es comunica realment, doncs, si la persona és menor, s'ha de trucar al telèfon d'infància i llavors també amb els pares perquè puguin fer la denúncia si és el cas, però és una primera intervenció de contenció, de doncs, protegir la persona i poder contactar a ambulància i que es pugui fer doncs, una atenció, si és el cas. Això on neix exactament aquesta idea? Fem una mica d'història, que sempre és bonic, m'agrada fer història, i perquè les coses no arribem aquí amb una carpa que tenim de color lila molt xula, amb vosaltres dues. Com s'arriba fins aquí? Quins són els treballs previs per decidir què s'ha de col·locar aquesta pancarta, com moltes altres, suposo, totes les festes majors de Catalunya, m'imagino. De Barcelona, jo crec que fue los primeros sitios donde vieron que no solo son en fiestas mayores, son en fiestas, en general, en fiestas nocturnas. Y la idea es eso, pues un poco acercar toda esta información en un contexto lúdico y en el sitio donde se desarrolla, donde se desenvolupa, doncs... Y donde también pasan muchas agresiones, ¿no? Està molt bé que hi hagi això, però per altra banda considero que és algo trist també, perquè jo he anat a infinitat de festes, no feia falta tenir aquestes coses, no sé què... Ja vos quedava amagat i no... Ara com a psicòleg, la pregunta és, me'n vaig al psicòleg i tinc dos preguntes, bueno, una o dos. Ha canviat alguna cosa? Què ens està passant? O ja passava i ara es denuncia? El que passa és que ara s'està visibilitzant. S'està visibilitzant més. No es vol dir que hi hagi més agressions, però sinó que ara surten i llavors es poden anomenar, sí. Identificar-les com a tal, perquè abans potser no ni ens adonàvem. I respecte al tema de l'edat, doncs, moltes vegades hi ha doncs, atencions, persones bueno, d'altres generacions que se n'adonen que han viscut
situacions masclistes en el seu dia a dia, que no, potser no han arribat a una agressió física, o sigui, és que aquest seria l'últim eslabó. Agressió, sí, física, però no, són, però són psíquiques, psicològiques. No, però a lo mejor formava part del trato habitual de esa època hacia la mujer. Sí, que fos habitual, exacte. Era tan normal el masclisme, no? Era tan normal i estava tan... bueno, el patriarcat, no? És així, que... Tu em comentaves abans, o m'ha semblat interpretar, que hem anat una mica enrere. És així? Bueno, a mi m'ho sembla, Sí, veus algunes actituds a vegades de gent fins i tot molt jove amb idees molt, molt, molt masclistes, però jo crec que està una mica relacionat també, fins i tot no voldria entrar a la política, però una mica... No, però hem de ser sincers, vull dir, no és que entrem en política, és que no algú, vol dir que tot estigui algú fatal, està passant. Tenim, o sigui, jo crec que hi ha marge de que puguem intervenir, hi ha marge de millora, sí. El que passa que s'ha d'actuar. Les persones que formeix part de todo este núcleo, ¿os conocéis? ¿Habéis salido de algún curso de formación? ¿Os han capacitado para algo? ¿O cómo se ha formado todo este grupo de gente que ahora en verano está yendo de fiesta en fiesta? Porque vosotros estáis aquí, pero ahora mismo hay otras fiestas mayores en las que hay otras garitas como esta, me imagino yo. Bueno, Lilith es una asociación que entonces nos juntamos personas que estamos relacionadas con lo social, psicología, y después tenemos formación en género, en violencia y en, bueno, en diversidad. Entonces lo que hacemos, bueno, como expertas, pues salimos a la calle y un poco pues nos mezclamos con la gente para poder pues captar estas cosas que de las que no se hablan. Antes no se hablaban, pero siempre han insistido y ahora se empiezan a hablar, y cuanto más se vean, pues más se pueden denunciar y más se puede visibilizar. Bueno, fem una mica de futurisme per aquesta nit. Vosaltres demà hi sereu aquí també o no? No, és avui, no? Sí. Degut a que hi ha un grup i es preveu que hi haurà molta gent. Uh-huh. Vosaltres preveieu que tindreu més feina d'assessorament o que pot passar alguna cosa? Jo crec que tindreu feina d'assessorament. Sí, tant. Bueno, home, jo si és d'assessorament sí que m'agradaria, perquè bueno, alguna cosa podreu ensenyar. I tant. Convidem a tothom a que pugui venir a participar i fer les dinàmiques, que són molt xules. Jo és el que us he dit al principi. Per una banda em sembla trist que tinguem que arribar fins aquí, però per una altra banda crec que se li està posant un remei ràpid i força útil, perquè si podem alliçonar i assessorar i orientar, doncs potser ens podrem estalviar la segona part d'aquest programa d'avui, que jo espero sincerament que no arribi. És un camí, no arribarà, és un camí no arribarà. De formiguetes, eh? Sí. Vull dir, aquest de sensibilitzar, sí, vull dir que és avui treballs... i demà i la setmana que ve i el mes que ve i en el dia a dia. Aquests treballs educacionals no es fan de la sí, nit al dia. Sí. Bé, només agrair-vos de part de Ràdio Fogars el fet que esteu aquí. Crec que esteu fent un magnífic servei. El fet de la sola presència que teniu aquí ja indica molt. Molta sort, poca feina, i si ho és, com hem dit abans, que sigui per assessorar. Correcte, molt bé. Bona nit i bona feina. Bona nit, gràcies. Bona nit. I gràcies per estar amb nosaltres. Bé, estem ara amb Pol Gil. Per què estem amb aquest xaval? Perquè he guanyat el concurs de cartells de 2024. Molt bé. Bueno, primer que res, felicitats. Quina edat tens tu, Pol? 12 anys. 12 anys. Bueno, ara faré 12 anys. 12. Com se't va acudir aquest cartell? Doncs mira, vaig pensar en Fogars, vaig mirar el que hi havia a Fogars, fira, menjar, música, doncs ho vaig posar a la falguera, que representa Fogars, i doncs això, més els dies, i vaig anar aquí a que m'ensenyessin una mica i doncs em va agradar i ho vaig fer. Sí, tinc entès que aquest any es va fer una mica com de petita formació per tots els que volguessin, de cara a poder elaborar coses potser digitalment o inclús manualment, no? Tu vas escollir potser un format més digital? Sí, ho vaig fer amb l'aplicació Canva i Canva. Va molt bé. Aquesta aplicació és mòbil, purament? És per mòbil, ordinador, tablet, el que vulguis. Molt bé. I ja t'havies manipulat una miqueta temps enrere amb aquestes coses? Els has conegut ara amb la formació que t'han donat aquí? Doncs jo abans ja utilitzava el Canva a l'escola, i el feia ja m'utilitzar molt per fer presentacions, i aquí bueno, doncs em van donar idees i va estar bé.
Bueno, ara, Pol, la pregunta és obligada. A tu, a l'art, et va el dibuix, la pintura, o ha sigut una cosa purament casual en aquest moment de la teva vida? No, a mi l'art és una cosa que m'encanta. O sigui, a l'escola ja totes les profes em deien tu tens un talent, i jo sempre feia dibuix realista, animat, o sigui, se'm donava bé, i a mi em segueix agradant a l'art. I jo faig dibuixos i cartells. És encara molt, molt aviat, però normalment moltes de les professions d'adult es van ja estructurant de petit. Tu tens alguna idea de si vols tirar per aquí quan siguis gran, si poguessis? Bueno, jo en l'art jo ho tinc més com a hobby, perquè jo des dels 3 anys ja volia ser pilot d'avió. Ah. Els meus pares m'ho han enganxat i doncs ara ja no... Molt bé. O sigui que te'n vas cap a l'aviació, potser? Sí, cap a l'aviació o cap al motociclisme. Molt bé. Bueno, doncs aquí tenim en Pol, flamant guanyador aquest any dels cartells, nano simpatiquíssim, i esperem que, bueno, l'any que ve presentaràs també o no? Probablement sí. No li deixaràs forat amb un altre, si pots, que no? Bueno, a veure, està bé, i a sobre tu passes bé. Què se sent, així, entre tu i jo, que no ens escolta ningú? Què se sent quan veus el cartell que tu has creat, el veus penjat per tot arreu i en xarxes i tot això? Orgull. Molt orgull personal, que sí? Doncs vinga, doncs això és el que desitgem tots. Moltes felicitats, enhorabona pel premi i a tornar-hi, Pol. Que vagi molt bé, gràcies per l'entrevista. A tu. Bé, ja acabant aquest especial de Fogars d'Actualitat sobre la Festa Major del 2024, tenim aquí a la Mariona, una Mariona ja rebentada, esgotada, afònica, igual que el Francesc, però jo diria que està més, perquè, bueno, tu has estat ficada a tot arreu, se't veia córrer amunt i avall, avall i amunt, i a més amb la canalla... Què vols, tu, jo? Amb la canalla... Vull dir que... A tope, a tope. A tope. Sí, estic sense veu, perdoneu-me, eh? Estic sense veu perquè la veritat és que és des del principi de la prèvia, amb tota l'organització, després el dia d'abans que surti tot bé, sisplau, que el temps acompanyi, que la gent vingui animada i amb ganes de gresca, que surti tot bé, és tot com una tensió que vas acumulant i al final la veu es va fent aquí. Tots els que fem cosetes que tenen una visualització relativament curta, com per exemple nosaltres amb la ràdio, entenem el que estàs dient, però molta gent potser no ho entén, o sigui, es pensa que són aquestes hores de Festa Major 3 dies i ja la vinga. No, és tot el que hi ha al darrere, tot l'estrès, tots els nervis, que no plogui, que tot surti bé, que no et falli ningú dels que has contractat. Vull dir, ens en fem el càrrec, eh? Sí, sí, realment. Per sort no ha fallat ningú. No, no, per sort, jo crec que aquesta Festa Major ha anat superbé, que poden haver-hi millores, sempre poden haver-hi millores, però que en línies generals tothom ha quedat molt content amb totes les activitats que hem anat desenvolupant durant la festa. I a l'Espanyol avui ha disfrutat. Encara que hem perdut el Fogars, les nenes de l'Espanyol han disfrutat amb el vermut electrònic, no? Ha sigut, jo crec que el moment del vermut electrònic més divertit, quan les has vist allà donant-ho tot, saltant amb una coreografia, ballant la cançó, les del femení també s'han animat, bueno, tothom, és que m'ha acabat ballant tothom. Bueno, doncs mira, veus, això és una de les coses importants, que tens un partit de futbol, sou rivals allí, però després la festa continua. I tant. Això em recorda els meus temps del rugby, que era el tercer temps. N'havia sentit parlar del tercer temps, del rugby, però hi havia les dues parts i la tercera tots anaven al bar. Ah, mira, aquesta està bé. Aquesta és la millor, que no t'heu fet vosaltres. Sí, sí, sí. Heu fet el tercer temps. Ai, més de veritat. Bueno, podríem estar parlant molt, perquè ara aquí hi ha hagut el bingo musical, ara vindran les anxovetes a rematar la festa, però ja li he demanat al Francesc abans, crec que ja pot ser un bon moment. Potser un pèl prematur, però pot ser un bon moment ja per fer una mica de balanç. Ell ens ha fet un balanç molt positiu. Doncs ja m'ho deia que està molt bé, les coses típiques a millorar, però esteu contents. De gent se n'ha vist, hi ha hagut pics més que altres, perquè són les activitats, això és lògic. El canya i tapa, exitazo. La segona batalla de senglars contra cabirols, que és una cosa que la portes tu directament, s'ha consolidat, crec jo. Sí. Com ho veus? Creus que sí. Està consolidada? Jo crec que sí, que a més està agafant ja forma i que cada vegada sumem més persones que volen participar de les batalles, però de totes maneres, només una petita correcció. Jo
estic supercontenta amb l'equip que hem fet, l'Helena, en Francesc i jo, perquè tots és de tots, tots ens ajudem, tots participem, i encara que la cara visible a la batalla sóc jo, sí, ells estan darrere en tota la preparació i tot. Bueno, l'Helena ha passat per aquí. Anava corrents perquè diu que té feina, té feina. Però sí, bueno, sí, també contem que és ella, o sigui, Francesc, tu i ella, i en tot el respaldo d'un fotimer de voluntaris que us han ajudat, perquè si no això no es pot tirar endavant. A més, aquest any estic supercontenta també, perquè aquest any han participat també tant l'Alicia com l'Anna Xamani, han vingut a ajudar-nos a la batalla, han participat, han animat, i tots els de l'equip d'en Josep Vilà han fet pinya i han estat presents durant la festa, animant i participant i ajudant a tots, i és d'agrair. I això és el que no es té que perdre de cara a futures edicions de la festa. I nosaltres en format ràdio, doncs, hem també fet el que hem pogut, el nostre net de sorra, i bueno, i elaborant aquest Fogars d'actualitat especial dedicat exclusivament, dos en portem ja, el preludi de la Festa Major i ara el balanç de la Festa Major. A més, és d'agrair tot el que feu, perquè gràcies a vosaltres potser hi ha gent que no està baixant o que no se n'assabenta de tot, i gràcies a vosaltres, els de la ràdio, a Fogars d'actualitat, a Gaetà, a tots els que esteu aquí a la ràdio, esteu fent partícipes a aquestes persones que no estan presents, així que moltes gràcies per la feina. No, a vosaltres per l'ímpetu. Nosaltres intentem fer, pues, bueno, cadascú des del seu racó fa el que pot. Nosaltres crec que ens sentim més útils aquí a la ràdio, bueno, pues, perquè a més jo concretament ja tinc una edat, i vull dir, a mi si tu estàs agotada, jo ara estaria segurament al cap de Tordera, però vull dir, des de la ràdio crec que sí que podem fer una bona labor, no solament amb la Festa Major, sinó amb les coses que passen al municipi, com ara vindrà el dimarts la taula de salut, que és una altra, que aquesta també la tenim ben filada. Pues, Mariana, no prenc més el temps, la canalla la tens cansada, amb Miquele ja em sembla que també l'estan socorrent allí amb el desfibrilador. És hora ja de començar a pensar en descansar, i felicitar-se per tota la feina feta. Enhorabona, i l'any que ve esperem seguir comptant amb un equip tan bo com el vostre. Moltes gràcies, i gràcies de veritat a vosaltres per tota la feina que feu. Salut i bona Festa Major a tots. Bona Festa Major. Vinga, a reveure. I això és tot per avui. Salutacions de Josep Ezequiel des de Ràdio Fogars, al 107.6 de la FM. Fins la propera. Come inside.